Hola, amics i amigues, com esteu? Benvinguts al meu canal de cuina Puigxeret Lovers. La veritat és que fa temps que el tenia un poc abandonat i molta gent m'ha dit: per què no cuines alguna cosa? Per què no cuines les fantàstiques mandonguilletes amb tomaqueta i pinyonets que vas fer l'altre dia? Doncs apunteu, perquè ahí va la recepta. Necessitarem mandonguilles, òbviament, un pebre italià, buonasera signorina, els famosos pinyons, que ara parlarem perquè això va molt car, que pareix que estigues pillant droga. La tomaca que ja ve preparada d'esta en pot, alls per descomptat i no pot faltar el pa per sucar ben acabat. El primer que farem serà tallar els alls, pelar-los i, clar, se poden tallar en el ganivet, però una altra cosa que se pot fer molt ràpida, que és fer-ho amb això. Això és la tonteria més gran que m'acompanya en la vida, això és de plàstic. Val. Tu poses l'all ahí dins i ara fos així. I ja ix l'all completament pelat. Perquè estigues en una festa. M'encanta l'all. Ara jo me'l menjo sofregit, Hi ha gent que se'l menja cru. Jo tinc un amic que se'l mengen un all en lletjut tots els matins, que diu que això li ajuda a les defenses. Me diu, jo, com menja l'all, tinc les defenses fortes i jo no agarra coronavirus. Dic, normal que no has d'agarrar coronavirus. Com vas a agarrar-lo? Si no se t'acosta ningú de l'olor que te fa la boca. Vaig a sofregir així els alls, el que passa és que un moment, abans de sofregir, he d'apagar l'aire. Jo no sé si a les vostres cases també passa que no puc tindre, no sé, serà algun problema de la potència que tinc jo contratat o alguna cosa, però jo en ma casa l'encimera i l'aire condicionat no poden estar encès al mateix temps. Vull dir, quan cuinem t'has de morir de calor, saps? O no cuinar i morir-te de gana. Però tot al mateix temps no pot ser. Bé, sofregim els alls i ara ja immediatament hem d'abocar ahir les mandonguilles. Vinga, saltat totes. Hala, bota i digues, collons. Doncs mentre se van sofregint, ara agarrem el pebre italià i el trossejarem. Esta és una recepta que jo hi tinc molta estima perquè me recorda molt a ma mare, les mandonguites de tomaqueta que sempre les ha fet ma mare i me transporta molt a la meva infantesa. És més, els plats estos no són plats, en realitat això ha estat tota la vida penjat en cama abuela. Són uns plats que estaven en la paret i lo típic, no? Quan se mort abuela pues fas el saqueo del piso i a mi em va fer gràcia uns d'estos plats perquè recordava sempre de estar a la paret en cama abuela i jo dic, aquests platerets, mira, jo el dia de demà per a cuinar, no? En tinc un huevo, Mira este que bonico també. I a més mola perquè no n'hi ha dos iguals, són super diferents. Són tots super bonicos. Ai, no, calla, que este mos lo van donar en el Telepizza. Este no. Mira este, que chulo. Mira este. Es preciós, Mira, Yolanda, es cocina emocional. Pero es que esto es cocina emocional, que no entiendes el concepto. Perquè és cuina i a banda tu expliques coses. Ai, de verdad, Yolanda, qué insensible eres. Mira. Desde luego yo no aguantaría una cosa tan larga contando toda tu vida para hacer una receta. No menjaràs de mandonguilletes. Calla, criticona. Bueno, ahí están fent-se les mandonguilletes. Per favor. No mereces comer en los platos de mi abuela. Tirem ahí ya el pebre este ahí. Pero todavía no. ¿Qué coño, quin agobio? Es que así no se puede cocinar, Yolanda. Yo no he vist que arguiñanos estiguen agobiant-lo tant. Quina calor! I atenció, arriba el moment d'abocar els pinyons! És caríssim, però caríssim, Esta bolseta m'ha costat 3 euros, però és que n'havia una que valia 6 euros. I dic, escolta, mira, pel gust que fan, jo crec que la de 3 euros sobra. Que pots abocar-los tots o posar la meitat. Jo vaig abocar-ho tot, perquè avui estem, venga, la casa por la ventana, la bolsa de pinyons. La madre que va a parir. Vinga, piñones! Alegria del pinyó!
mentre això està ahí sofregint-se, entrem en la que per a mi és la part més difícil. La part més difícil, que és la part de la tomaca que sofregirem. I atenció, perquè és difícil, perquè no és ara la dificultat. Ha començat abans, quan hem anat al supermercat. Atenció, perquè així hem de posar tomate pelado triturado. No, ja ho he dit mal. Tomate troceado pelado. És que és molt complicat, perquè atenció, si aneu al súper, no heu d'agarrar el tamizado. No. Tampoc heu d'agarrar el entero pelado. Tampoc heu d'agarrar el triturado. Són tots iguals. És que jo els veig tots iguals i em marege. Els veig tots iguals i em marege. Heu de comprar el tomate troceado pelado. És que no és igual. Es que no es igual el tomate troceado pelado que el tomate triturado, que el tomate entero pelado, que el tomate tamizado. Jo em torno loco. I ja diu, per què tens estos altres? Són d'altres voltes, que he anat al supermercat i m'ha enganyat comprant-los i ja estic en casa per a donar-me compte. Fixeu-vos bé, perquè estos dos enganyen, estos donen a confusió, perquè quina diferència n'hi ha entre el tomate triturado i el tomate tamizado? Jo els veig exactament iguals, perquè sí que entenc la diferència entre el tomate troceado pelado i el entero pelado, ¿vale? Este está sencer y este está troceado, però entre estos dos, pues així que jo m'enganya. A ningú que li passi. Quina poca fe. Bé, anem ja a abocar això i dius 4 pots a rello. Atenció, del troceado pelado. Ahí va. Ai, sense pot. Mira, com s'anima la fregimenta. Quina meravella, quina meravella, quina meravella. I ara, molt important, jo li aboque ja la sal. Una miqueta de sucre. Sí, per a matar l'acidesa de la tomaca. Ahí està. Remenar. I ho tinc com mitja horeta a foc baixet i cada 5 minuts vinc i ho torne a remenar. De fet, me posa el temporisor i tot el mòbil. Cada 5 minuts jo vinc així i ho remeno. I això se queda, se fa a poc i agarra un gustet tan bo. Mireu això, que bo que està, i en seguida... Però que ja ho tinc quasi! Pues Yolanda, bueno, ahí teniu la recepta, disfruteu-la, mireu quin bon color que té, està boníssim, Yolanda!